veure, doncs em guardo això, escoltem a l'Helena i després tornem sobre això perquè és un punt interessant. Com s'hauran de dir? Aviam, bàsicament, jo sentint ara parlar a la Noemí estaria fins i tot d'acord amb ella. El que passa que, en la realitat, tots sabem que hi ha moltes més ludoteques en funció de la població, perquè és competència de l'Ajuntament. Per tant, en poblacions com Cerdanyola tenim més ludoteques que escoles bressol o llar d'infants. Aleshores ens trobem que aquestes ludoteques fan una funció de llar d'infants encoberta. Aquesta és la realitat. La situació és així. Aleshores, des de la nostra associació el que demanem és un augment de places d'escoles bressol, públiques i també privades, que la gent pugui triar. Demanem la qualitat educativa. Estem molt lluny de la mitjana europea, ens hi hauríem d'anar acostant. A més, com a reflexió, a qualsevol de nosaltres ens sobtaria que un nen de 10 anys, en lloc d'anar a escola, anés a una ludoteca. Però, en canvi, ho trobem normal... Però hi pot anar fora de l'horari escolar a jugar? Sí, però no en l'horari escolar. En canvi, ho trobem normal que un nen d'1 o 2 anys vagi a una ludoteca. Quan justament l'etapa 0-3 anys, amb molts estudis i a l'informe extraordinari del síndic de Greuges així ho diu, com altres estudis, sobretot escandinaus, el que diuen és que de 0 a 3 anys és l'etapa més important i en la qual més hem de vetllar per la qualitat educativa. I aquí a Catalunya no està passant. I la realitat és molt diferent a com ha estat comentant la Noemí. Jo fins i tot amb aquest decret de regular ludoteques hi estaríem totalment d'acord, però ara què ens trobem? Que la situació seguirà sent la mateixa i tindrem escoles bressol per una banda, ludoteques per una altra i un max mix que no sabem exactament. Desvetlli'm la X, aquesta. Resulta que ara tindrem a les escoles bressol les ludoteques que faran només de ludoteques amb tota la normativa, però la Noemí deia que ells seguiran funcionant amb un altre nom. Llavors, com ho regularem, el que ells faran amb un altre nom? Mira, això mateix és el que ens deia el síndic de Greuges, que ens ha felicitat per aquesta gran tasca de desenvolupar aquesta normativa que feia tants anys que estava pendent, però evidentment el que reclama del govern és que regulem aquest altre sector, no? Perquè el que passa que, com m'explicava la Noemí, ella representa a una determinada tipologia d'activitat econòmica, però sota el concepte, sota el paraigües de ludoteques o de casal o de diversos noms que existeixen, hi ha una amalgama de realitats tan diferents, substitutòries en menor o major grau de les escoles bressol, que això és molt difícil de regular. Nosaltres, com a Departament de Governació, hem regulat el nostre camp d'actuació, que és la nostra competència, les ludoteques, per donar garanties als pares, però ens hem posat en contacte amb el Departament d'Educació i Acció Social perquè legislem aquest altre sector. O sigui, m'està dient que el sector, d'alguna manera, més crític i més criticat, si em permets, Noemí, en el seu moment, que és aquest de les escoles bressol encobertes, en el fons no es regiran per aquesta normativa. Per tant, vostès tornen a quedar, d'alguna manera, vostès desemparats, però també les famílies, i deixem-ho que ho digui així, que hi porten els seus fills i que en el moment donat, ben bé, jo on estic portant el meu fill? Que segurament la majoria ho fan bé i fan una feina correcta, però amb un marc jurídic, perdoni'm, una mica dèbil. Sí, de fet existeix una possibilitat, que és l'epígraf on s'acullen per demanar la llicència d'activitats en els ajuntaments, que es diu activitats recreatives i activitats infantils, que aquí qualsevol empresa que vulgui posar un negoci que tingui relació amb els nens ho pot fer, però amb un altre nom. Evidentment hi ha una necessitat, i jo estic convençut que el govern legislarà en aquest aspecte, però un pas previ i un pas necessari era destriar el gra de la palla. És que, com a mínim, aquest concepte que tenia una tradició... Li està dient palla, Ja, no estic sentint. En un sentit de respecte ja he dit que hi ha de tot i segurament l'activitat econòmica, perquè ja hem tingut entrevistes prèvies, és lloable la feina que fan, malgrat que podíem tenir algunes diferències. I cobreixen un buit que hi és, senyor Civil. L'altra cosa és com el cobrim, però el buit hi és. Però la nostra responsabilitat prèvia era evitar i donar garanties als pares perquè tothom sàpiga que hi ha darrere una ludoteca. Sí, però sap què passa? Que la majoria de pares no van a aquestes ludoteques que vostè ha regulat, perquè la majoria de pares els seus fills els han de portar a ludoteques que els agafin dels 0 als 4 i que els puguin deixar sols. Hi ha vora 300 ludoteques i, a més, hi ha una dinàmica de moltes escoles d'aquest país que porten com a recurs a les ludoteques reconegudes com a tal a fer aquestes activitats de coneixement del joc. Però ja li dic, no em toca a la competència de la governació, nosaltres hem fet el que havíem de fer i he instat a coordinar-nos, a treballar, ara que coneixem més aquest àmbit, a treure una nova normativa
que reguli, possiblement no podrà acollir-se tothom, tot tipus de negocis, perquè n'hi ha que no tenen ni la titulació ni els espais adequats, però evidentment és un dèficit d'aquest país. Ara seré una mica impertinent, si m'ho permet, senyor Civís, però no, vull dir, no, perquè és que em sembla important aquest punt i em sembla que és el que la gent vol aclarir. Queda clar que la normativa que s'ha fet feia falta, i això és evident. Ara, queda clar també que la normativa que també feia falta, que és la que afecta a les ludoteques de l'economia, aquesta normativa no s'ha fet? Això és així? No s'ha fet. No s'ha fet, i a més ningú la vol fer. Home, hi ha les escoles bressol, per un costat. Sí, però no entren... Aquestes ja hi són. I tenim les ludoteques. Per tant, estem en una situació millor, però hi ha un dèficit, evidentment, social, i que això s'ha de fer front. I hi ha algun departament interessat de la Generalitat a posar-se a legislar això? Ja els he dit, n'estem parlant. Jo entenc que el lideratge d'aquesta qüestió ha de ser des d'educació o des d'acció social, però mai des de governació, que tenim unes altres competències. Quants centres es calcula que estan afectats, que queden fora del marc encara? No se sap. A veure, hi havia una estimació de fa uns anys d'unes 400 ludoteques a tot el territori. Nosaltres hem fet una estimació des de que està funcionant la nostra associació, que ens hem posat en contacte amb totes les que hem trobat. Ara serien menys, serien aproximadament, nosaltres hem calculat unes 200, entre 200 i 250, i dintre d'aquestes a mi m'agradaria defensar que els professionals, continuaré fent servir la paraula ludoteca perquè no sé quina fer servir, però de les ludoteques privades, la majoria dels casos són persones amb una vocació molt gran de treball per la infància, amb formació dintre de l'àmbit educatiu, dintre de l'àmbit sociocultural, dintre de l'àmbit del lleure, i que, si no fos pel punt aquest dels menors de 4 anys, complirien la majoria de les ludoteques i totes les que estan a la nostra associació la normativa perfectament, perquè tenen els espais adequats i tenen el funcionament adequat que es demana. No, em temo que en continuarem parlant, perquè és un tema que semblava potser el tancaríem avui i em sembla que el que hem fet és reobrir-lo. Permeteu-me que escoltem els espectadors que estan trucant al 902 010 633 i que parlen amb el Marc Pérez i que també suposo que tenen algun dubte i algun més que se'ls haurà generat avui, Marc. Sí, efectivament, tenim 4 punts de 4 espectadores, en aquest cas de la Maria de Sitges, que opina que abans de limitar l'acció de les ludoteques caldria obrir més places a les guarderies públiques perquè diu que s'està perjudicant aquells pares que no en troben. O la Laura de Barcelona, que ha portat la seva filla petita diverses vegades a la ludoteca i està molt contenta del tracte de les cuidadores i de la seva professionalitat i creu que moltes vegades es legisla sense sortir d'un despatx i veure la realitat que ens envolta. O la Irene, de Sant Celoni, que treballa en una ludoteca on tenen tots els permisos d'educació, però no pot canviar i passar a ser una llar d'infants perquè l'Ajuntament, en aquest cas, no requalifica el terreny com a servei i ho troba indignant i un escull burocràtic, diu ella. O la Merche, de Sant Cugat del Vallès, que pensa que ens embranquem en legalitats quan el més important és la formació i la seguretat dels infants i que potser caldria adaptar la llei i els espais a les realitats actuals de les joves parelles. Marc, sens dubte en continuarem parlant. Jo agraeixo que hagin vingut de moment les persones que avui ens han il·luminat una mica més sobre aquesta qüestió, però el tema no queda ni molt menys tancat. Per tant, segurament ens tornarem a veure. Gràcies, repeteixo, i bon dia.